¿Qué pasa? ¿Qué fas así sentat? Pues mira, así estoy casi mirando el cambio. La verdad es que cuesta creer, ¿eh? Pues sí, es como muchas cosas me jude, pero bueno, digo que todos los cambios son para ver. Uy, pues a eso esperé, seguro que sí, pero es que son 50 años, ¿eh? El mateix lloc. Sí. Sí, ja, fins i tot, les parets han tret arrugues i tot. Ah, ja. Xics, què passa? Passa, Patri. Pues saps què? Des que estic a la falla, li trobo més sentit a la frase més que família. Ah, sí? Això per què? Sí, perquè des que estic així jo sempre m'he sentit com un més, tio. Sempre m'han tratat molt bé, inclús tinc el sentiment faller com si fora des de tota la vida. I bueno, també perquè cada anècdota que contem sempre em va agarrar un somriure. Ui, jo ho creia. Com el dia de Xilet, que se li sale l'estandard d'allí. Molt bo. I el vídeo de Carles en el petardo, també estic. I se no falla. Ese vídeo és mític, sí. Ui, i en el bus, en el Falles, el bus a fora de Xilet, i al port, la festa que fem, eh? I si per mi és el millor moment. És el millor moment. A mi m'agrada molt. Que passe! Ai, passa, Eva. Gràcies. Ai... La veritat és que el vaig a trobar molt a faltar. I sent molt recos, així, d'un dels quatre parets. Pues sí, però bueno, encara que deixem el casal, podem continuar tots junts com una gran família. Som una falla de la vila. Pues mira, la veritat és que tens raó. Pues sí. No m'acabes de replegar. Pues sí. Ja ho. Thank you.